Comencem una nova tertúlia de joves. Avui ens acompanyen dues persones als estudis i dues més per via telemàtica. Saludem a l'Edu Murgo, del Jovent República i alcalde de Montoliu de Lleida. Bon dia, Edu. Molt bon dia. També tenim el Marc Sistere, candidat número 2 del PP per Lleida al Parlament. Molt bon dia a tothom. Bon dia. I per via telemàtica saludem a l'Oriol López, candidat número 4 dels Comuns. Bon dia. I també al Miquel Nadal, que és regidor de Cultura, Participació i Habitatge a Tàrrega per la CUP. Bon dia. Bon dia. Si us sembla, comencem parlant directament de campanya electoral, perquè ja fa dies que estem sentint ja propostes dels diferents partits polítics, des de que es va anunciar l'avançament electoral per al 12 de maig, ja hem anat sentint propostes a tort i a dret, no? I propostes i contrapropostes. Per tant, us demanaria que breument m'expliquéssiu una mica, des del vostre punt de vista, quins temes hauria de tocar la campanya pel que fa al jovent, no? De quins temes que potser no se n'han parlat i que, òbviament, falta encara tot el que és la precampanya i campanya, però quins temes s'haurien de posar sobre la taula o quines són les propostes principals que defenseu des de les vostres posicions pel que fa al jovent a Ponent. Qui vol començar? Sempre tenim el dubte, eh? Haurem de fer-ho a... Sí, però sempre acabes començant tu. A cara ho creu, no? Per això, que comenci algú altre. Acabar el Marc. Si voleu ja començo jo, que... Bones. Que sóc el nou avui. Bé, bueno, sí que és veritat que no ha sigut una sorpresa, perquè ja aquest govern ja venia fluixejant de fa temps l'avançament electoral. Llavors, a partir d'aquí hem tingut que preparar-nos ràpidament. I sí que és veritat que les necessitats que té Catalunya, doncs, són molt concretes, especialment en tema de jovent, vale? Tenim un gran problema en el que és l'educació, tant a nivell primària com secundària com infantil. Després, a nivell d'universitats, també és un tema que s'hauria de revisar, si el model universitari realment està funcionant correctament, si se donen les sortides corresponents a tots els estudiants, si les empreses, també, que el tema d'empreses és un tema també crec molt important avui en dia aquí a Catalunya, si les empreses tenen la capacitat de donar oportunitats a la gent jove, perquè tal com estan avui en dia les coses, no sé si tenen els incentius ni fiscals per part de Catalunya ni per part de la comunitat per a poder fer-ho. I després, per últim, també m'agradaria parlar a nivell d'ocupació i d'habitatge, que és un tema que molt recurrent. No sé si tampoc els estudiants avui o els joves tenen la capacitat d'emancipar-se, cada cop menys. Sí que és veritat que els lloguers s'estan mirant de regular. És viable per un jove poder comprar un habitatge? És viable hipotecar-se avui en dia? Quins incentius es donen? Quines ajudes es donen? S'està promovent l'habitatge juvenil? S'està ajudant amb això? I bé, crec que aquests són els eixos principals. Abans de continuar, si em permeteu, també saludem al Martí Veleta, que s'acaba d'incorporar a la tertúlia del JNC. Bon dia, Martí. Bon dia, bones a tots. Plantejàvem quins temes hauria de tocar aquesta campanya electoral pel que fa als joves. No sé qui vol continuar. Si voleu, ja continuo jo. D'acord, Oriol, dels Comuns, tu mateix. Perfecte. Pues bé, nosaltres creiem que aquesta campanya ha de parlar dels joves, perquè jo crec que moltes vegades aquestes últimes eleccions que hem anat tenint, tant les espanyoles com les catalanes de fa 3 anys, s'ha parlat molt de molts temes, però s'ha posat poc l'èmfasi en els joves. Per exemple, quin és l'accés que tenen els joves a l'educació del nostre país? Ara mateix tenim unes taxes universitàries molt altes, també tenim unes taxes d'abandonament escolar bastant altes, doncs hem de posar l'èmfasi en això. En què podem fer nosaltres per millorar pues l'accés a l'educació dels nostres joves? I també doncs revisar, no, una mica tot el sistema, de, per exemple, de la formació professional, la formació professional dual, i anar a mirar a veure quina és la millor forma de transitar cap a un nou sistema, doncs, que integri a les empreses que vulguin buscar nous professionals i també als joves que es vulguin incorporar a aquest mercat de treball. Un altre dels temes fonamentals jo crec que ha de ser
el tema de la vivenda. No és normal que els joves no puguin accedir a una vivenda. No solament per una vivenda, per exemple, si han d'anar a estudiar en una altra població que no és la seva, sinó una vivenda si es volen independitzar, perquè se'ns està negant un dret. El dret a independitzar-nos i a fer la nostra vida. I això s'està negant gràcies a una situació de tensionament del mercat de l'habitatge que voldria recordar que s'han implementat algunes mesures que alguns dels partits presents avui aquí han votat en contra i que crec que sens dubte hem de caminar cap a això, cap a intentar regular el preu dels habitatges per intentar que la gent jove pugui accedir amb aquests habitatges. Després, un altre tema que no hem parlat és el tema de la salut mental. Crec que se n'ha de parlar molt de la salut mental dels joves. Crec que últimament estem tenint unes estadístiques, per exemple, d'algunes malalties mentals que estan molt elevades i que cal posar èmfasi en això, perquè una joventut amb una bona salut mental és també un país més preparat, és també un país amb molt més futur. I, per tant, hem d'invertir esforços, recursos i professionals. I un altre tema que m'agradaria també posar sobre la taula és com en moltes professions hem de fer el relleu generacional. Ha de ser la Generalitat o l'administració, diguéssim, qui aposti perquè la gent pugui tenir un relleu generacional en les seves feines? Doncs de tot això hem de parlar a la campanya electoral i crec que n'hi ha molt per què parlar. Si et sembla, pots continuar tu, Miquel, de la CUP? Sí, perfecte, molt bon dia. Jo crec que ens trobem en una campanya electoral que clarament hem d'escollir entre un model liderat per les elites, que és el model que representa el Partit Socialista i en general la sociovergència, o un altre model on les classes treballadores siguin les que es puguin emancipar. Un model que defensi el territori o un model on continuem fomentant els macroprojectes especulatius i de destrossa del territori. I, en tercera línia, hem d'escollir si volem continuar amb un relat nacional que ens porti cap a l'emancipació com a poble o si hem de continuar treballant amb aquest autonomisme que ens estan acostumant durant els darrers anys. Jo crec que en aquest sentit, quan parlem de model de país, sempre parlem de joves, perquè al final el model de país que escollirem avui serà el model que viuran els joves del futur. Viurem, per tant, els joves del futur. En aquest sentit, això abarca totes les línies, però jo crec que la més important és la que té a veure amb l'ecologisme, amb el medi ambient. Ens trobem en una situació on partits que diuen que representen l'esquerra, com són Esquerra Republicana o el Partit Socialista, aposten per un hard rock que se centra en especulació, en manca de recursos pel territori, ja que necessita gran quantitat d'aigua, amb la destrucció del territori, amb un model turístic que ens està ofegant a les treballadores del país i que alhora ens fa totalment dependents d'aquest mercat i alhora que fomenta la ludopatia. Parlen tot el dia de salut mental i de com l'hem d'afrontar i jo crec que un projecte com el Hard Rock ens condueix en una línia totalment contrària. De la mateixa manera, parlen de transports i parlen d'un quart cinturó. Sabem que amb l'entorn que tenim, tal com està el medi ambient, el quart cinturó és continuar fomentant el transport rodat, el transport per carretera, i la línia ha d'anar en una altra direcció. Hem de treballar per un transport ferroviari que funcioni bé, que articuli bé el país i que en aquest sentit permeti fer un canvi en de quina manera transportem les mercaderies. Parlem d'habitatge, també. Un model d'habitatge que està molt inferior al que està a la mitjana europea. A Europa hi ha un 9% d'habitatge de protecció oficial i a Catalunya únicament ens situem amb l'1,7%. Bé, jo crec que la feina a fer és molta i de moment no s'estan fent polítiques valentes, sinó que s'està jugant al joc de seguir comprant els relats a les elites econòmiques per continuar tenint un espai a dintre la política institucional i fins que no hi hagi un canvi de model clar i una aposta clara per fer front amb aquest model de país que ens estan proposant, no podrem revertir la situació. Continua el Martí Violeta del Joventut Nacionalista. Sí, bon dia. Bé, aquesta campanya electoral, òbviament, els joves s'han de situar en el centre de tots els debats, i mostra d'això és la candidata que nosaltres tenim com a cap de llista a les Terres de Lleida i a l'Alt Pirineu i a l'Aran.
és la Janina Bella, que és la candidata més jove, per tant, és una mostra real, no?, de com Junts per Catalunya aposta pels joves, confia en els joves, i a més és una candidata que ha estat durant molts anys involucrada amb la Joventut Nacionalista de Catalunya, vol dir que demostra el recorregut amb la implicació juvenil aquí a les nostres terres, a Lleida. Per tant, és una mostra, no?, d'aquesta implicació de voler posar les problemàtiques dels joves en el centre de totes aquestes polítiques i, òbviament, s'ha de parlar de moltes qüestions. Sobretot s'haurà de parlar de la qüestió nacional, de si volem la millor versió de Catalunya, un altre cop al govern de la Generalitat, o volem seguir amb una dinàmica de desprestigi de la Generalitat i de desprestigi del país davant de la resta de l'Estat. Per tant, s'han de parlar de moltes qüestions, hem de parlar sobretot de donar oportunitats als joves de les nostres terres perquè tinguin la possibilitat d'arrelar al nostre territori, unes oportunitats laborals dignes, unes oportunitats d'habitatge dignes, unes opcions de mobilitat adequades. Per tant, hem de crear unes polítiques, no?, que facin que els joves, de forma proactiva, tinguin un futur en positiu a casa nostra. I llavors, quan heu mencionat, no sé quin convidat d'avui, en contra de depèn de quins projectes a casa nostra, no, nosaltres estem a favor dels projectes que aportin llocs de treball, a favor dels projectes que aportin economia a les nostres terres i els projectes que donguin oportunitats a tota la nostra població. Perquè dins d'aquesta població també hi ha els joves i el que hem d'apostar és cap aquí, perquè tinguem uns salaris dignes i de qualitat a casa nostra i no haguem de marxar a altres llocs com Barcelona, que sembla que cada dia és més difícil, no?, poder arrelar aquí. Per tant, Junts per Catalunya i la Joventut Nacionalista de Catalunya veiem el futur cap aquí, cap a l'oportunitat en l'àmbit, no?, de l'economia, on també s'han d'obrir les portes a tots els joves per tal de que puguem treballar aquí i, òbviament, amb unes qualitats i amb un nivell digne, no?, de vida, apostant per un entorn agradable, apostant per unes condicions de vida positives. Cap aquí seguim i cap aquí estarem amb aquesta campanya reivindicant els nostres drets juvenils. Bueno, bé, ja per últim, crec que s'han dit moltíssimes coses i les subscric amb la seva totalitat, moltes de les que han comentat tots els companys, tant el Marc com el Martí, com els que em segueixen per via telefònica, el Miquel i l'Oriol. Aquí aprofito per saludar el Miquel, que feia molt temps que no ens veiem, vam estudiar junts, i el saludo. Bé, jo crec que aquesta campanya essencialment ha de parlar de la gent jove, no? I parlar de la gent jove implica afrontar aquells reptes que tenim com a país. Ho hem dit moltíssimes vegades aquí i ens sentiran, i tant de bon sentissin aquells polítics, doncs, que ens han d'acabar representant, no? Per sort, cada cop hi ha més candidats joves que aposten i que s'hi posen, no?, al capdavant per ja no liderar, però per ser-hi, no? Perquè al final, si no hi som, ningú representarà la nostra veu ni les nostres necessitats. Per tant, crec que aquesta campanya, situar els joves al centre, vol dir situar aquelles problemàtiques que patim com a societat i, sobretot, que ens afectaran als joves el dia de demà. Ho han dit, els meus companys, i ho tornaré a repetir. Hi ha qüestions que són fonamentals, i aquí en tertúlia moltes vegades ho he dit, que crec que una de les que articula el problema que tenim al davant més greu els joves és el canvi climàtic. Crec que les polítiques s'han de centrar cap aquí, crec que hem d'anar a buscar, doncs, un model que sigui respectuós amb el medi ambient, però que també intenti, doncs, crear les condicions òptimes, doncs, perquè el país avanci. I en aquí crec que la campanya s'ha de centrar en dos missatges. Un, d'una banda, la gestió del mentrestant, què fem perquè la gent, doncs, no pateixi, perquè la gent el dia a dia, que cada cop és més difícil i que cada cop costa més remar, doncs, sigui més lleuger, i amb això crec que fins ara les dades ens estan demostrant, doncs, que tot i el país tiri endavant, tinguem rècords amb tot, i quan dic amb tot és amb tot, tant per lo bo com per lo dolent. Crec que hi ha moltes dades també que ens haurien d'alarmar amb qüestions de pobresa, tots els indicadors que ens estan doncs, cada dia trucant a la porta i que sembla que no els hi donem resposta. Crec que d'una banda va cap aquí, intentar millorar el dia a dia de les persones, i això vol dir gestió del mentrestant, tot i que alguns, doncs, insisteixin en que això no cal, no?, amb promeses, doncs, bueno, no, que no volen afrontar la realitat del país.
I la segona i més important, l'alliberament nacional. Crec que és important situar al centre d'aquesta campanya que la repressió no s'ha aturat, que el conflicte amb l'estat espanyol segueix més viu que mai i que hem d'apostar i avançar per la resolució d'aquest conflicte. Tenim la primera etapa superada amb l'aprovació de la llei de l'amnistia a priori i, per tant, el punt de mira que tenim ara mateix és el referèndum, perquè ningú altre que, i això evidentment que apel·le a les persones joves, parlarà per nosaltres a l'hora de decidir el futur del nostre país. I evidentment aquí al centre hi poso totes les altres polítiques que han comentat els companys i que no vull repetir, tant amb salut mental, habitatge sobretot al món rural, que de fet aquestes setmanes ha sortit una nova ajuda del Departament de Territori en aquesta línia de rehabilitar les cases dels municipis rurals, i crec que hem de seguir centrant esforços en això perquè és l'única manera de que el país tiri endavant. Gestió del mentrestant i alhora treballar per resoldre el conflicte d'una vegada per totes amb l'Estat. L'Edu Murgó, del Jovent Republicà, feia referència ara al referèndum. No? Ha sigut una de les primeres propostes que ha llançat, com a mínim, el president del govern aragonès en aquesta precampanya, i se li ha criticat, no?, de que estan ara en minoria, de que estan ara en campanyes, ara que treu aquest tema quan estava una mica amagat, no? Llavors, què n'opineu la resta? Creieu que això, que aquest tema marcarà la campanya, el tema del referèndum? Què opineu de la proposta d'Aragonès i de la ja negativa del govern, no?, del PSOE, de frenar-lo? Jo el que m'ha sorprès a mi és que aquestes últimes setmanes de precampanya s'han proposat més coses per la gestió del país i propostes a nivell de país que amb tots els anys que ha estat governant el Pere Aragonès a la Generalitat. I això ensuma molt la dinàmica, no?, d'aquest govern, que ha tingut una passivitat molt, molt important. Però quan parlàvem del tema del referèndum i quan parlàvem de l'alliberament nacional, jo posaria en relleu, no?, la possibilitat de tornar a tenir el màxim actiu polític a nivell nacional i internacional un altre cop a la campanya, de poder parlar de que el Carles Puigdemont pugui tornar de l'exili i pugui tornar a casa nostra, no?, per poder encapçalar aquest esperit d'alliberament nacional i poder entomar un altre cop, no?, l'energia del nostre país per poder plantar-nos davant d'Espanya i poder plantejar les nostres reivindicacions d'autodeterminació nacional que té Catalunya. Per tant, és una sort que pugui tornar a estar aquí. També molt vinculat a la qüestió de l'amnistia, que ha pogut tirar endavant. S'ha fet molt bona feina a Madrid. I per tant jo crec que l'element del Carles Puigdemont, no?, jo crec que serà un cara a cara entre l'Illa i que demostra, no?, aquesta resposta i supeditació al Pedro Sánchez, al govern de Madrid, amb realment la posició de Carles Puigdemont com el màxim actiu i crec la persona que pot reivindicar més i tornar a tenir la força més important a nivell nacional i a nivell d'autodeterminació català, que és cap on hem de tirar per tornar a tenir el país on ha d'estar, no? Bé, aquí, bueno, la postura del Partit Popular és clara des de sempre. Nosaltres no entenem un país, en aquest cas Espanya, sense separat, ¿vale? És a dir, nosaltres creiem en la Unió. Nosaltres, la nostra postura sempre ha sigut que Espanya i Catalunya com a conjunt, ¿vale? Catalunya és un gran motor industrial. Espanya es nutreix de Catalunya, Catalunya es nutreix d'Espanya, i creiem que hi ha d'haver uns nexes, hi ha d'haver una reconciliació, en aquest cas, que ens uneixi, no que ens separi més de lo que ja estan intentant alguns partits, doncs, del bloc independentista, que s'ha notat ja que cada cop estan, doncs, hi ha més crispació entre els catalans i no s'han pogut aprovar uns pressupostos que eren claus, que havien de dotar de partides a claus per a millorar, diguéssim, el conjunt de Catalunya. Hi ha un immobilisme polític, el govern d'Esquerra Republicana ja fa temps que coixeja, ja fa temps que hi ha un immobilisme que no s'avança, i ara és el que ha dit el meu company de Junts, que cada cop s'estan fent propostes a última hora que s'havien d'haver fet abans i que s'estan fent a la desesperada per intentar salvar algo que ja no es pot salvar.
jo crec, i em permeteu que entri, però crec que, que hi ha moltíssimes al·lusions. Jo crec que més aviat és Espanya qui es nodreix de Catalunya. Recordo, 43% d'execució pressupostària de mitjana, any rere any, dins dels pressupostos de l'Estat espanyol. Catalunya som la tercera comunitat autònoma que més aportem a l'Estat i la 14a en rebre tot allò que hem aportat. I, per tant, crec que aquí el president aragonès ve, fa situar, i no d'ara totes aquestes propostes que ara es diuen que estem en campanya. Recordo que Esquerra Republicana porta anys, i de fet es va presentar l'any 2019, amb dos lemes de campanya: autodeterminació i amnistia. Tenim la segona, l'amnistia. Anirem a per la primera, que és l'autodeterminació, i aconseguirem un referèndum. Per tant, aquestes desesperacions que es diuen ara de campanya crec que són totalment falses, i crec que és algo que demostra molt precisament el nerviosisme i qui és el rival a batre per part de tots els altres partits. Dit això, crec que aquest és el moment d'apostar precisament per aquestes dues vies que tant s'han defensat any rere any. I en això voldria situar també al focus aquest pacte fiscal, aquesta proposta de finançament singular que el president aragonès va proposar i que fa temps que es va darrere perseguint això. Perquè, com dic, Catalunya, ens agradi o no, seguirem formant part de l'Estat espanyol mentre no hi hagi una resolució per via d'un referèndum. Per tant, cal gestionar el mentrestant. I a nosaltres no ens fa cap por gestionar el dia a dia, perquè crec que la gent s'ho mereix, que estiguem al capdavant, que per això vote i vol que la gent, en aquest cas els polítics, treballem per ells. Per tant, crec que s'ha d'anar a gestionar el mentrestant amb un finançament més just per Catalunya i alhora contribuir a que es resolgui el conflicte per la via democràtica, per la via del referèndum, per la via que ja es va proposar i que va forçar la fugida del govern d'alguns, que era l'acord de claredat, i ara amb una via que és el referèndum, que és emparada internacionalment i la que ens aconseguirà d'una vegada per totes un reconeixement internacional. Perquè vull recordar que per declarar la independència després has d'entrar a formar part d'un club, que és el Club dels Estats, i si no tens un reconeixement no hi formaràs part. Per tant, crec que són aquests els passos a seguir i són aquests els passos amb els que està treballant Esquerra Republicana, el partit que sembla que vulgui aconseguir tot allò que era impossible i que, de moment, està sent possible tot allò que s'està aconseguint. Per tant... Disculpa, què opineu, Oriol i Miquel, que ens esteu... Si et sembla, jo podria fer quatre punts. Digues, Oriol. A mi em sembla ja que, bueno, que últimament... s'està fent unes al·lusions i una utilització del personalisme en la política que ja està a cert punt i em genera un cert cansament. Crec que utilitzar, abans el company comentava, la utilització de la figura de Carles Puigdemont com a actiu polític, em sembla que com a actiu polític és un gran actiu polític, però no trobo que, això és una qüestió més de populisme que d'una altra cosa. I ja està, és que és populisme pur i dur. És el populisme que ens té acostumats junts i és el populisme de la dreta catalana de sempre. Després, respecte al referèndum, evidentment s'ha de poder votar, evidentment, però hem de posar en el centre d'aquesta discussió l'autogovern. Hem de posar en el centre el traspàs de Rodalies, el tenir uns serveis sanitaris bons. I, evidentment, quan una vegada que hem negociat tot això, els catalans i les catalanes hem de poder votar, evidentment. Però és que a vegades ens perdem en que només volem votar, votar, votar. Clar que volem votar, però també volem avançar. Perquè què votarem? I, ok, votem, fem un referèndum. I l'endemà, què? La gent continuarà anant als metges, la gent continuarà tenint que anar a acudir a un centre sanitari, la gent seguirà esperant amb les llistes d'espera de la sanitat, continuaran faltant professionals al Pirineu, que volia destacar això, que una persona al Pirineu ha de fer més de 130 quilòmetres per ser atès per un especialista, i això no s'està discutint en una campanya electoral, quan això hauria de ser un tema fonamental, el poder parlar d'aquestes singularitats que haurien de ser solventades per part de l'administració. I ens dediquem a moltes vegades a debatir de debats absurds, que no hi són al carrer, que la gent el que li interessa són les coses del dia a dia. La gent el que li interessa és si li arreglaran, si la Generalitat invertirà en aquella carretera que fa molts anys que necessita una inversió, si li arreglaran l'hospital, si tindrà un professional sanitari, si podrà accedir a una educació, si podrà el seu fill o filla accedir a una beca. Crec que aquesta campanya electoral ha de parlar d'això. I deixem-nos estar moltes vegades de posar altres temes que són aigua passada, que evidentment continuem suscitant debat, però ara no és el moment d'aquests temes. I crec que és molt perillós
tornar a posar aquests temes en el centre del debat. Se'n pot parlar, evidentment, de tot se'n pot parlar a la vida, però parlem també de lo important, que és la gent, i és pues, tots aquests problemes que tenen diàriament i que moltes vegades no en parlem. I això en genera desafecció política, està clar. Perquè una persona, quan sent que no estàs parlant d'un problema que ella té i que estàs parlant d'un altre problema, desconnecte del relat. Per tant, anem a ser responsables tots els partits polítics, del primer fins a l'últim que es parli de les eleccions. I parlem d'això, parlem de la falta de professionals al Pirineu, parlem de com gestionem la sanitat, parlem de com gestionem un model educatiu que ens porti a, per exemple, no ser els últims en l'informe PISA. Vull dir, tinguem aquest debat, perquè el necessitem. I com a país l'hem d'afrontar, i com a catalans hem de parlar-ne. I, evidentment, un cop parlem de tot això, si cal votar, es votarà. I no tinc cap dubte. El Miquel de la CUP. A mi, Oriol, em sembla que amb aquesta reflexió que estàs fent, evidentment, tota la resta de temes són importants, però el fet de decidir quins temes són importants i quins no és molt propi de la dreta reaccionària i més quan es tracta del dret a decidir. El dret d'autodeterminació dels pobles és un dret reconegut per part de les Nacions Unides i decidir que és un tema poc important quan hi ha... No. ...d'emancipar-se com a poble... Crec que és una reducció que no ens porta gens cap al camí que hem de voler. Bé, d'altra banda... He dit que hi ha altres temes que són fonamentals i que s'estan no discutint perquè s'està emperant un temps en discutir altres temes. He dit que es pot parlar de tot, evidentment es pot parlar de tot, però parlem també de les coses del dia a dia de la gent. D'acord, però resulta que els temes no els marquem nosaltres, sinó que els marque la locutora i hem de poder parlar de tots els que ens preguntin. Dit això, jo crec que treure el referèndum en aquest moment de campanya electoral és un tema totalment electoralista que torna a demostrar que Esquerra Republicana vol jugar amb el país. Cada vegada que hi ha unes eleccions treuen un nou tema que ens ha de portar a l'emancipació del nostre poble. I queda vist, eleccions rere eleccions, que això no es tradueix en res. Ara ha arribat l'amnistia... Miquel, amnistia, indults, derogació del delicte de sedició, crec que quedem res, crec que no és cert, i t'he hagut de tallar, perquè és que si no, no en sortirem. Ha arribat una amnistia en un moment electoral on el PSC té un especial interès en aquestes eleccions i per tant, queda vist que sempre ajuguem el país en moments electorals per treure'n un rèdit. D'altra banda, arriba Carles Puigdemont també com el salvador del nostre país. Crec que és molt irresponsable enfocar en una persona totes les necessitats i l'única manera de resoldre el conflicte del nostre país, perquè jo crec que ha quedat demostrat que les úniques vegades que hem avançat com a país i com a poble han sigut les vegades que ha vingut tota aquesta reivindicació des de les bases, des de les classes a través del 3 d'octubre, s'ha quedat demostrat que ha sigut així. A mi em deixaré fer una petita intervenció. I és endavant, que, Martí Veleta. Sí, i és que quan parlàvem de govern a la desesperada, jo crec que realment, quan parlem de desesperació, és que aquests últims 2 anys, tots els sectors de la nostra societat s'han hagut de posar en vaga. S'han hagut de posar en vaga el sector sanitari, s'ha hagut de posar en vaga el sector educatiu, s'ha hagut de posar en vaga ara el sector dels treballadors de les presons. Per tant, quan parlàvem nosaltres de bona gestió, jo crec que això no es mostra de bona gestió. Jo crec que és una incapacitat per afrontar problemes que té el nostre país molt gran. I quan parlàvem també de la figura de Carles Puigdemont, la sort que té Junts per Catalunya és que té la figura de Carles Puigdemont, però darrere té un equip impressionant de bons gestors. I durant anys s'ha demostrat de persones que han passat davant del país i han gestionat i han governat el dia a dia. Per tant, també es mostra d'això. I el que convé en aquest país és que, altra vegada, gent competent i gent amb gran capacitat pugui estar al capdavant de la Generalitat de Catalunya per tornar a gestionar degudament i amb dignitat les institucions com cal que es governin. Per tant, jo crec que és això. Sereu de les detallades. No, és a dir, és que la realitat del 2024 és diferent que la realitat del 2012 o del 2010, perquè veníem d'uns governs de tripartits socialistes que van deixar la Generalitat arruïnada. Per tant, la realitat d'ara és que s'ha de gestionar bé, perquè estem veient que tots els sectors acaben en vagues.
Què passa aquí? Doncs aquí acaben amb vagues precisament perquè estan reclamant que revertim les retallades que es van aplicar fa anys. No entren en vaga perquè s'entren en vaga perquè les condicions laborals i salarials són les que van patir arran d'unes retallades. Per cert, unes retallades que estan revertides dins dels pressupostos d'aquest 2024 i que grups aquí presents no van voler aprovar. Però quan portem un mes els treballadors de les presons, quan portem un mes que els treballadors de les presons estan en vaga reclamant la dimissió de la consellera de Justícia i que es pugui asseure la gent i parlar de les presons més que res per assegurar la seva pròpia vida en el lloc de treball, el que trobem per part de la consellera d'Esquerra Republicana és un immobilisme total, una compareixença al Parlament de 15 minuts i anar-se'n cap a casa. Cap a casa no, eh? No, llavors... Cap a casa llavors, no. Llavors no és culpa, que, llavors no és culpa, que... no és culpa de governs de Junts de fa 6 anys, situacions del dia a dia que estem vivint. Jo no seré qui surti a defensar cada persona, però crec que la trajectòria en matèria de drets humans i responsabilitat i de dialèctica de Gemma Ubasart crec que es queda demostrada més enllà del càrrec que ostenti ara mateix. No ho demostra. Però més enllà d'això, torno a repetir, els sectors que s'han posat en vaga els darrers anys és perquè les condicions laborals ja no ho permetien arribar més enllà. Per tant, quan Esquerra Republicana fa una proposta d'uns pressupostos que no són els que voldrien, evidentment que no són els que voldria Esquerra Republicana, no són els pressupostos ideals, perquè s'ha de pactar, perquè és que, sí, no traiem pit, però és que sempre esteu recordant que som el govern més feble de la història de la Generalitat, perfecte, però és que no ens fa por, ens arromanguem i anem a treballar, anem a buscar suports amb altres grups, i la irresponsabilitat és no voler aprovar uns pressupostos en el moment més crític de sequera, en el moment més crític amb tots aquests sectors, que recordo que un 10% d'augment amb educació, un 20% gairebé amb sanitat, ostres, eren uns pressupostos que revertien totes aquestes condicions que tant reclamaven aquests sectors que han sortit en vaga. Per tant, dir que això ha estat un càlcul electoral, dir que això, crec que sí, però no per part nostra, sinó per part d'altres, que han calculat doncs, que amb la no aprovació de pressupostos hi hauria eleccions, i aquí doncs tractaria de personalismes, que precisament és el que volen alguns, que es parli d'uns, d'altres, i enfront d'això crec que hi ha lideratges col·lectius com el que es proposa almenys des d'Esquerra. Si em permeteu... A mi, Eduard... Sí, jo volia també... L'Oriol i el... Sí, des de... No sé qui ve a demanar la paraula, ara l'Oriol, el Marc? Bueno, sí. Era el Miquel, eh? Ah, el Miquel, disculpa, Miquel. Tu, crec que no veure't aquí en directe, primer, digue'm. I intervindré jo després. No, jo volia comentar a l'Eduard que puc estar d'acord amb que hi ha certes problemàtiques que s'intenten resoldre amb aquests pressupostos, tot i així crec que són molt insuficients i que no estan fent els passos necessaris per revertir problemàtiques com que aquest any tanquen 1.800 places d'educació a la pública i no tanquen a la concertada. Per tant, sí, però no alhora. I, d'altra banda, està molt bé fer sessions per poder pactar uns pressupostos, però un partit ha de tenir unes línies vermelles i ha de tenir un model de país com a objectiu. En aquest sentit, jo crec que parlar d'ecologisme i parlar de quart cinturó, parlar de Hard Rock, parlar de noves terminals de creuers al port i parlar d'ampliació de l'aeroport van en la línia contrària al que en principi està defensant Esquerra amb aquests pressupostos. Per tant, concessions a altres partits per fer pactes, sí, que vagin en contra d'uns ideals que han de marcar la línia d'acció del govern, no. Si em permeteu, volia recuperar una mica en la línia del que comentava l'Oriol fa una estona, l'Oriol dels Comuns, que deia que es parlessin de temes que del dia a dia. No? Si em permeteu, voldria fer una ronda d'intervencions explicant una mica quin paper hauria de fer Lleida i els diputats de Ponent amb el Parlament, no? Representant a Lleida i reivindicant amb la perspectiva de joves, evidentment, però què és el que demanaríeu que es posés sobre la taula o què és el que hauria de fer representants de Lleida i de Ponent al Parlament? Us demano una mica de brevetat perquè som molta sí. gent avui, si no, no ens donarà vale. temps. Bé, no? Jo... Comences, Oriol, dius? Sí, si us sembla, puc apuntar quatre coses. I seran ràpides. Des dels comuns. Els diputats de Lleida han de sortir a guanyar-ho tot. Som un territori que moltes vegades ha legislat a les nostres esquenes i que no se'ns ha escoltat moltes vegades. Per tant, què hem de fer? Punt número 1, reclamar professionals sanitaris, perquè tenim una manca, sobretot a la zona dels Pirineus, de personal sanitari brutal. Punt número 2, també la tenim al nostre hospital Arnau de Vilanova. Necessitem més professionals i que aquests professionals tinguin mètodes per treballar. Punt número 3,
El famós Rodalies Lleida. Necessitem una xarxa que ens connecti el territori amb la capital o el territori entre el territori decent. Vull dir, s'ha de treballar cap a aquesta direcció. S'ha de treballar cap a dignificar el territori. I després hem de lluitar l'Estatut del món rural, però també hem de lluitar perquè, tenint en compte que a Lleida una gran part de la població viu en entorns rurals, doncs hem de lluitar perquè aquesta singularitat sigui positiva i no que es deixi, i no que es legisli a esquenes del món rural. El Marc Cisteré, si et sembla, del PP, sí, que fa estona que no parla, digue'm quina és la veu de Lleida que portareu al Parlament. Bé, jo volia fer molt incís en el tema de l'agricultura i la ramaderia, que crec que és un tema que hem parlat poc aquí. Jo crec que aquest és un problema que no és extrapolable a possibles retallades que hi hagin hagut. És a dir, el problema de la sequera, sobretot, és un problema que ve des d'abans de la Covid. Vale? Tenim uns índexs de sequera que ara s'han accentuat molt. Aquesta Setmana Santa, per sort, ha plogut, s'han pogut augmentar el nivell dels embassaments en 9 punts percentuals, però jo crec que el problema aquí resideix en que el motor de Lleida principalment és l'agricultura i la ramaderia. I què falta aquí? Falta modernitzar xarxes de regadiu, falta invertir en desalinitzadores, en potabilitzadores, falta, diguéssim, millorar la xarxa de distribució de l'aigua, que al final és el motor sobre el qual treballa l'agricultura i la ramaderia, que és el motor de Lleida. Vale? I després aquí, molt relacionat amb el que diu el Miquel, és el tema de l'educació. L'educació, el problema també ve des d'abans de la Covid. Vale? Els resultats PISA ja venien sent negatius i bàsicament han sortit ara, han esclatat ara, però el nivell en tres matèries principals com poden ser la comprensió lectora, ja siguem el català, ja siguem el castellà, també en ciències, en matemàtiques, està molt per davall de la mitjana espanyola, molt per davall de la mitjana europea. Val? I això és una situació que ja t'ho dic jo, que no és extrapolable. És a dir, és un problema que persisteix, que està ara i persistirà en el temps. Val? I per últim, també m'agradaria insistir molt en el tema de la salut. Els centres sanitaris públics de Catalunya necessiten de molta inversió, no tan sols en infraestructures, sinó també en modernització de tot el que ve a ser l'equipament mèdic. Val? Falten professionals sanitaris qualificats, falten professionals sanitaris preparats psicològicament per atendre les necessitats. La Covid, la pandèmia, ha derivat a moltes malalties mentals, de salut mental. Val? Des dels centres educatius també s'ha d'invertir molt en el que és educació emocional, des del jovent fins als adults. Hi ha molts casos d'agressions psicològiques als centres. Els alumnes no pugen preparats psicològicament pel món laboral. És a dir, aquests temes per mi són fonamentals en una societat per a poder avançar. Des de la JNC, Martí, si pots ser una miqueta breu, que ens doni temps d'acabar la ronda. Sí, breument, jo crec que Junts i els nostres representants que vagin al Parlament han de portar Lleida amb dignitat per davant de tot. Per tant, assegurar que nosaltres rebem una quantitat i un percentatge de subvencions i de diners suficients per a les nostres necessitats i, sobretot, que totes les polítiques que es vulguin desenvolupar tinguin un biaix també per als joves, que se'ls incloguin totes aquestes polítiques. I amb tot el que comentàvem d'educació, sanitat, infraestructures, també s'hi han d'incloure els joves per tal de que els nostres joves, nosaltres, tinguem la possibilitat de viure dignament al nostre territori. I, òbviament, amb el factor de l'àmbit educatiu, augmentar la inversió per tal de que hi hagi i es mantinguin les escoles a llarg del territori, escoles rurals que són importantíssimes, en l'àmbit de la sanitat, que hi hagi professionals que tinguin permanències en tots els municipis, per petits que siguin, és a dir, que la teva àvia o tu mateix tingui la possibilitat de rebre un metge al seu poble, que tingui els equips suficients a totes les comarques i assegurar-ho, i també amb infraestructures, no només la xarxa de carreteres que estigui digna, perquè tu quan canvies de província i te'n vas a Barcelona tens unes xarxes de carreteres espectaculars, mentre que quan passes la Panadella sembla que comenci el Dragon Khan. Per tant, augmentar la inversió amb la xarxa de carreteres, però també amb la xarxa d'infraestructures de mobilitat en quant a busos i en quant a transport també de trens. No només amb les altres capitals del país, sinó interconnectar-nos amb tot el territori, sense oblidar sobretot els territoris del Pirineu. Però és el que dic, que totes les polítiques, com també l'agrària i com també les polítiques de sequera, incloguin la paraula jove en totes elles. Que els joves tinguem veu a poder
incorporar les nostres necessitats i demandes en totes elles. Jo crec que la Janina Bella, que és la nostra candidata, la més jove, pot tenir aquesta possibilitat de parlar de joves en tot això que es faci. El Miquel Nadal de la CUP, breument, sisplau. Bé, jo crec que quan parlem de què han de defensar les nostres regidores al Parlament, està clar que està molt vinculat amb el territori i està totalment vinculat amb la situació límit que està vivint la pagesia a les nostres terres. Parlem de sequera, però no podem parlar de sequera d'una manera aïllada, com fan la majoria de partits polítics del nostre país, sinó que aquesta sequera és conseqüència d'un sistema que està al límit. Fa moltes dècades que així ho avisen els experts i els nostres ecosistemes s'estan veient en una situació que cada vegada és més difícil de revertir i que acaba portant unes conseqüències més greus al sistema. De moment, quines solucions proposa la socialdemocràcia dintre aquest marc capitalista? Ens estan proposant macroparcs fotovoltaics, com el de la Vall del Corb, ens estan proposant plantes de biogàs, com la de la Sentiu de Sió, ens estan proposant una competència deslleial a nivell internacional perquè el mercat ha de ser lliure i, per tant, hem d'acceptar els productes d'altres països encara que no tinguin les mateixes condicions que els d'aquí perquè no tenen la mateixa legislació. Ens estan proposant macrogranges arreu de les nostres terres i tot això s'ha de traduir en haver de fugir dels pobles perquè tot acaba en mans d'uns pocs i bé, la terra està al servei de les elites econòmiques. En aquest sentit, doncs, què necessitem? Necessitem una economia planificada, una economia que ens permeti decidir de quina manera volem conduir el nostre territori i de quina manera volem que sigui aquest productiu i no faci malbé els nostres ecosistemes com els coneixem. Per tant, necessitem ser un altaveu de totes aquestes lluites locals que ja estan havent per defugir aquestes falses solucions d'aquest ecologisme capitalista que ens estan venent. I sobretot també necessitem ser altaveu de totes les lluites socials, tant educatives com sanitàries, com de la resta de lluites socials que vivim a les nostres terres. I, per tant, hi hem de ser forts del Parlament i la CUP. Som l'única candidatura que permet doncs, posar al mapa aquest canvi de model i apostar per un sistema diferent al nostre país. Tanca l'Edu Murgó breument, sisplau. Quina és la veu, quina ha de ser la veu de llei del Parlament? Bé, jo no parlaré per les diputades i diputats d'Esquerra Republicana del que aniran a fer el Parlament, perquè estic segur que ho faran, sinó que parlo pel que m'agradaria que fessin la resta de diputats i diputades dels 15 que aniran a representar Lleida i, sobretot, i aquí cal recordar-ho i cal dir-ho moltes vegades en veu alta, el Pirineu i l'Aran, que és l'altra gran regió doncs, que composa la demarcació. No? Crec que l'eix que ha de vertebrar les lluites i tot el que ha de demandar els diputats i diputades que vagin per Lleida és la ruralitat. Lleida som una província, som la regió de Catalunya més rural, la que té índexs de despoblament més greus dins del país i, per tant, crec que les diputades i diputats n'han de ser conscients i han d'anar a revertir aquesta situació. Evidentment, això ha de ser compatible amb totes les altres propostes que es llancin des del Parlament i aquí s'ha de fer molt èmfasis, i ho han dit els companys de la tertúlia, l'agricultura. L'agricultura, crec que n'hem parlat moltíssimes vegades aquí amb tertúlia, és el motor bàsic i fonamental de les comarques d'interior, de les nostres, de Lleida, del Pirineu i de l'Aran, i això també vol dir parlar de joventut, parlar de relleu intergeneracional dins de l'agricultura. I sí, també cal parlar de sequera, perquè, i torno a repetir, torno als pressupostos, en uns pressupostos que anaven en aquesta direcció a revertir el que ens està venint a damunt, una sequera que és, i sí, comparteixo el que comenta el Miquel, per un model doncs, que cada vegada ofegue més, que cada vegada doncs, està deixant-nos sense recursos naturals i cal repensar quin model volem per Catalunya. I crec doncs, que les diputades i diputats d'Esquerra ho faran, però és el que demano a la resta de diputades, que pensin en el món rural quan vagin al Parlament i sobretot en una de les propostes, ja parlant dels dos municipis, com és l'Estatut del Municipi Rural, que era fonamental i que és fonamental que tirin davant en aquesta propera legislatura. Perfecte, molt bé. Ho hem de deixar aquí perquè ja no ens queda més temps. Gràcies, Edu Murgó, del Jovent Republicà, al Marc Cisteré, del PP, al Martí Veleta, de la Joventut Nacionalista, i per la via telemàtica hem tingut a l'Oriol López, dels Comuns, i al Miquel Nadal, de la CUP. Gràcies a tots i fins una altra. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu, fins una altra.